Els Premis Extraordinaris Sant Feliu Ciutat Digital 2009 són una iniciativa promoguda des de la Regidoria de Noves Tecnologies i el Departament de Promoció Econòmica. Aquests premis estan dividits en 5 categories: vídeo aficionat allotjat a internet, innovació empresarial, millor web de cooperació empresarial i la darrera és la dels emprenedors o emprenedores a la xarxa. Finalment, hi ha la menció honorífica al blog més destacat de la comunitat blocaire de Sant Feliu. Les bases les trobareu a sanfeliu.cat/online/premis.